Soc com soc. A mi, que no em posin etiquetes ni anotacions extres. No necessito explicar quins són els meus cognoms. Tan sols sé que jo sóc jo. Vaig néixer com tothom, dins un entorn similar a qualsevol altre. Soc, estic i em moc dins l'art. Ell, des de sempre, junt a les meves persones escollides i estimades, forma part de la meva vida. És únic, total. I només sóc com sóc. Ni massa, ni massa poc. Per companya, de vegades, tinc la tristesa i moltíssimes altres a l'alegria. No sóc una rialla, ni tampoc una pluja de llàgrimes. Em desfaré dins la boira de la natura, els boscos, els arbres i els animalons, els quals viuen en el seu entorn. Sempre m'he sentit molt propera a ells. Els seus cors bateguen junts, molt junts al meu. Sí, sempre ha estat així. Me'ls estimo. I no deixaré mai que ningú qüestioni com sóc o tinc que ser. Simplement sóc com tants d'altres cors que bateguen dins aquest món. Mari.